Hola, què tal? Bona tarda. La seu de Convergència Democràtica de Catalunya a Terrassa ha patit un atac violent passada la mitjanit d'aquest dijous. Diversos veïns han alertat la policia de la presència de 5 persones encaputxades i vestides amb roba fosca que haurien trencat la façana de vidre del local i haurien llançat un contenidor en flames. El foc ha causat desgràcies materials. L'atac a la seu de Convergència es produeix l'endemà que el mateix local aparegués empintades en protesta pel desallotjament de Can Vies al barri de Sants de Barcelona. Ampliem detalls després de conèixer la resta de l'actualitat en el sumari. Pep Guardiola s'ha casat aquest matí a l'Ajuntament de Matadepera en la més estricta intimitat. Canal Terrassa Vallès ha pogut obtenir en exclusiva unes imatges del moment que la parella sortia pel darrere del consistori. El Terrassa ha presentat oficialment aquest matí a David Pirri com a nou entrenador del club. Tot i tenir poca experiència a les banquetes, el tècnic arriba amb molta il·lusió. Com dèiem, uns encaputxats han llançat passada la mitjanit d'aquest dijous uns contenidors en flames dins la seu de Convergència i Unió a Terrassa. L'atac violent ha provocat diversos desperfectes a l'immoble, ubicat al número 55 del carrer 9 de Sant Pere. Totes les formacions amb representació municipal han condemnat els fets. La seu de Convergència i Unió a Terrassa ha patit un atac violent aquesta matinada de dijous. Els fets han tingut lloc pels vols de 1:15 de la nit. Diversos veïns han alertat la policia de la presència de 5 persones encaputxades i vestides amb roba fosca que haurien trencat la façana de vidre del local amb un pal i haurien llançat un contenidor en flames. El foc s'ha estès ràpidament per l'immoble, cremant part del mobiliari i la documentació que s'hi emmagatzemava. Al número 55 del carrer 9 de Sant Pere s'hi han personat ràpidament diversos efectius de la policia municipal i dels Mossos d'Esquadra, així com dues dotacions de bombers que han extingit l'incendi en 15 minuts. Segons altres testimonis, els mateixos autors haurien cremat 3 contenidors més en les proximitats del local. Els Mossos han obert una investigació per aclarir els fets. De moment, no s'ha produït cap detenció. Des del grup municipal de Convergència i Unió, la seva portaveu ha condemnat els fets que ha qualificat d'inadmissibles i d'un atac gratuït a la democràcia. Mariona Vigués ha lamentat que amb aquests incidents es doni una imatge del país que no es correspon amb la realitat i ha demanat que no quedin impunes. La portaveu ha agraït les mostres de suport i de condemna rebudes per part de la resta de formacions polítiques. L'atac a la seu de Convergència i Unió d'aquesta matinada ha tingut lloc l'endemà que el mateix local aparegués empintades en protesta pel desallotjament de Can Vies al barri de Sants de Barcelona. Nombroses persones s'han concentrat aquest dimecres al vespre al Raval de Montserrat en un acte per mostrar la solidaritat amb els afectats pels desallotjaments de Can Vies a Barcelona i el posterior enderroc d'aquest centre cultural, cívic i social del barri de Sants. Les mobilitzacions a Terrassa s'afegeixen als múltiples atacs de protesta que s'han estès per Barcelona i per la resta de Catalunya. Els participants han mostrat el seu rebuig al desenvolupament dels fets, a la demolició del casal Ocupa i a l'actuació dels cossos de seguretat. Després de la lectura d'un manifest al davant de l'Ajuntament de Terrassa, el col·lectiu ha començat un recorregut pels principals carrers del centre de la ciutat. I avui es compleixen 20 anys de la inauguració del soterrament de la Renfe a Terrassa. L'eliminació de gairebé 2 quilòmetres de via a l'aire lliure va suposar un pas molt important per a la ciutat, que fins aleshores es trobava dividida per culpa de les vies del tren. Ja fa 20 anys que el tren de la Renfe no passa per la superfície de la ciutat. El diumenge 29 de maig de 1994, a les 12 del migdia, un tren procedent de Barberà del Vallès enfilava el túnel de Can Anglada fent la seva entrada a la nova estació subterrània i s'emportava per davant una cinta de paper amb la inscripció "A Terrassa trenquem barreres". En aquest primer comboi viatjaven el ministre d'Obres Públiques Josep Borrell, el conseller de Política Territorial Josep Maria Cullell, l'alcalde de Terrassa Manuel Rollés i la presidenta de Renfe Mercè Sala, tots ells acompanyats de 400 convidats. Al vestíbul de l'estació es descobria una placa commemorativa de l'esdeveniment 137 anys després de l'arribada del primer tren a Terrassa. L'eliminació de gairebé 2 quilòmetres de via a l'aire lliure entre la carretera de Rellinars i el carrer de Prat de la Riba
que dividia la ciutat de nord a sud, suposava un pas endavant per a la modernitat i la seguretat. Les obres van costar 26 milions d'euros. A l'acte inaugural, al passeig 22 de juliol, encara per urbanitzar, s'hi van aplegar 15.000 persones. Dos anys després del soterrament de la línia del tren, el 7 de juliol de 1996, s'inauguraven les obres de la superfície. Unes imatges històriques, doncs, per recordar. Canviant de tema, l'Ajuntament destinarà 380.000 euros per a projectes de cooperació al desenvolupament. Enguany s'hi han presentat 27 projectes. 22 han estat acceptats, mentre que 5 de les sol·licituds han estat denegades per no coincidir amb els criteris d'avaluació corresponents a aquesta convocatòria. L'Ajuntament de Terrassa destinarà aquest any 380.000 euros per a projectes de cooperació al desenvolupament promoguts per les ONGs i entitats solidàries de la ciutat. L'atorgament de les subvencions és un dels punts a aprovar en el ple del mes de maig. Els diners provenen de l'1% dels ingressos directes previstos en el pressupost municipal de 2014. Aquesta edició s'hi han presentat 27 projectes. 22 han estat acceptats, mentre que 5 de les sol·licituds han estat denegades per no coincidir amb els criteris d'avaluació corresponents a aquesta convocatòria d'ajuts. Del conjunt de projectes acceptats, una dotzena es desenvoluparà en el continent africà, la majoria al Senegal. Uns altres 9 es duran a terme a l'Amèrica Central i del Sud, i un de sol, el de la Fundació Vicenç Ferrer, a l'Índia. Pel que fa al tipus de contribució que faran les organitzacions terrassenques en aquests països, destaquen actuacions en l'àmbit de la ramaderia i l'agricultura, així com la construcció d'equipaments i infraestructures, a més d'iniciatives de salut, educació i formació. Els imports sol·licitats per a aquests projectes oscil·len entre els 20.000 i els 12.500 euros. Només 4 han aconseguit una subvenció per la totalitat del cost. Enfortir l'economia del Vallès Occidental, aquest és l'objectiu de la reunió que han mantingut aquest dimecres les alcaldesses de Rubí, Sant Cugat i Cerdanyola del Vallès amb el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. Carme García, Mercè Conesa i Carme Carmona han presentat una proposta per accedir als fons europeus destinats a la recerca i la innovació. Les tres alcaldesses persegueixen uns objectius: aconseguir que les tres ciutats connectades per la carretera B30 aconsegueixin millorar la seva competitivitat, augmentar l'ocupació i buscar alternatives al sector de la construcció. Tot i que el govern considera que el projecte s'adequa al que demana Europa, la destinació dels ajuts no es coneixerà fins a finals d'any. Abans en moltes ocasions eren millores de ciutats, millores de barri, fins i tot edificis per donar els serveis, i en aquest moment, en la nova filosofia dels projectes europeus és més anar a fer activitat econòmica, a generar activitat econòmica en patents, en llocs de treball, perquè les seves línies des d'Europa és generar ocupació, sobretot ocupació de gent jove, que hi ha la preocupació de que hi ha molta gent aturat a Espanya, però també a Europa, i el tema d'eficiència energètica, que també és un tema que Europa preocupa. Més coses, dos graduats de la Universitat Politècnica de Catalunya han ideat unes veles rígides per generar energia al mar. Es tracta d'una embarcació dotada d'un sistema especial de veles semblants a les ales dels avions, que, a més de moure el vaixell, permet obtenir oxigen i hidrogen per separat. És una iniciativa que podria revolucionar el sector de l'energia. Produir energia renovable al mar, escalable i fonamentada en un sistema mòbil sense necessitat d'infraestructures fixes, tot a través d'una embarcació dotada d'un sistema especial de veles rígides semblants a les ales dels avions que actuen com a element motriu. Aquest és el projecte Bound for Blue, la innovadora proposta de dos graduats de la primera promoció d'enginyeria aeronàutica del campus de la UPC a Terrassa. Un conjunt de turbines submergides al vaixell generen energia que s'emmagatzema a bord realitzant l'electròlisi de l'aigua del mar. Tot aquest procés permet obtenir oxigen i hidrogen per separat. Al final, amb les veles, el que aconseguim amb la força del vent és moure l'embarcació. Aquest moviment relatiu de l'embarcació respecte de l'aigua a través de les turbines submergides generem energia mecànica, és a dir, les fem girar, i es tracta de reconvertir aquesta energia i aprofitar-la, doncs, per alguna cosa útil, no? I potser el més obvi és aprofitar el que més tenim al voltant, que casualment en aquest cas és aigua. La iniciativa ja compta amb patents a Europa, Estats Units, Japó i la Xina i pot revolucionar el sector de l'energia aplicant tecnologia aeronàutica a les grans embarcacions. L'objectiu és reduir el consum de combustible de grans vaixells de càrrega, com els petroliers, i convertir les grans embarcacions en generadors
generadores d'energia verda, aprofitant la força del vent al mitjà marí. Aplicacions de l'oxigen, als forns, hospitals, metal·lúrgia, processos químics, alimentària, el que s'utilitza habitualment. I l'hidrogen principalment s'utilitza per dues coses, per fer amoníac i per fer l'hidrocracking del petroli. Això què vol dir? Que el petroli l'has de reduir en fraccions més petites, en coses que siguin menys denses, no? que el petroli en si per poder utilitzar. Llavors hi ha un procés que és l'hidrocracking, que el petroli et treu el fuel dels avions, per exemple, o el dièsel. Doncs per fer aquest procés necessites hidrogen. Bermúdez i Sales porten treballant en aquest projecte des del 2006. Han invertit 40.000 euros procedents d'amics i familiars. Ara busquen socis al sector naval, energètic i petrolier. De moment, els dos enginyers pensen en vaixells de 100 metres d'eslora que podrien costar entre 30 i 40 milions d'euros. El Servei d'Universitat i Coneixement de l'Ajuntament de Terrassa ha organitzat aquest dimecres la conferència L'Espai molt més a prop del que ens pensem. La ponència divulgativa ha anat a càrrec de Jorge Fuentes, gerent de la nova incubadora de l'Agència Europea de l'Espai a Barcelona i enginyer de telecomunicacions per la UPC. Juan Antonio Gallardo, regidor de Societat del Coneixement i Universitat, ha assistit a l'acte que ha tingut lloc a la BCT, a la Biblioteca Central de Terrassa. La xerrada ha apropat als assistents al recurrent tema de l'espai, fent un itinerari per grans projectes espacials llunyans i propers a la vegada. Això ha permès als oients descobrir més coses sobre aquest tema apassionant i veure a la vegada com influeix en el nostre entorn. I aquest dimecres a la tarda s'han lliurat a la sala Àgora del NACTEC els Premis de Recerca de Batxillerat. S'han guardonat 6 treballs dels 23 presentats. Els àmbits de recerca han estat força diversos, des de la fauna cavernícola de Sant Llorenç fins a la crisi dels cogombres, passant per la fotografia atlètica. Els joves guanyadors han hagut d'exposar la seva recerca davant de l'auditori. Aquests premis estan promocionats pels ajuntaments de Terrassa, Matadepera i Viladecavalls i tenen com a objectiu potenciar la tasca investigadora dels alumnes de batxillerat dels centres públics i privats de les tres localitats. Aquesta ha estat l'edició número 14. I no deixem les notícies relacionades amb l'àmbit de l'ensenyament perquè 27 famílies s'han agrupat per demanar que els seus fills puguin estudiar a l'IES Can Roca. Els seus fills s'han quedat sense plaça per al curs vinent al centre que havien escollit per falta d'oferta. Els pares demanen que s'ampliï un dels mòduls que s'ha de construir per poder-los encabir. El barri del Bonaire compta aquest any amb 4 escoles on es cursa 6è de primària, una més que fins ara. Són l'Enxaneta, Serra de l'Ubac, Pere Viver i Font de l'Alba. Això ha augmentat la demanda de places per a l'Institut Can Roca, el centre d'ensenyament secundari de la zona. El problema per al curs que ve és que en comptes d'ampliar places per a primer d'ESO, l'IES Can Roca elimina una línia i passa de 3 a 2. La conseqüència ha estat que 27 alumnes no hi tinguin cabuda. La majoria han estat enviats a l'IES Montserrat Roig, a 1,5 km de casa seva. Les famílies s'han organitzat per demanar que els seus fills puguin anar al projecte educatiu, el de Can Roca, que ells havien escollit. En principio lo hemos rechazado de pleno, este instituto. A ver, no por nada, sí, el instituto es un buen instituto, pero en principio nuestro proyecto, el proyecto educativo que han elegido nuestros hijos no es ese. Es muy diferente, es muy diferente el proyecto educativo. Además está a 1,5 km de donde estamos. Digamos que lo que hacemos es luchar por el proyecto que nosotros hemos elegido o uno similar, o uno similar. Els afectats demanen que un dels mòduls que s'han de construir nous de cara al curs que ve s'ampliï els metres necessaris per encabir aquests 27 alumnes. En teoría en cada módulo van 2 aulas y lo que nosotros queremos plantear es que pongan el módulo más grande. Si se puede poner o en alto o en ancho, hacerlo más metros más grandes para que cabiera otra aula para estos 20 niños, 25 que se han quedado fuera. Els pares i mares ja han demanat una reunió amb el director de Serveis Territorials d'Ensenyament al Vallès, Lluís Baulenes. Les famílies es mostren contrariades. La seva demanda de mínims és, al capdavall, col·locar els seus fills en un mòdul prefabricat.
L'obra social La Caixa ha destinat durant el 2013 més de 475.000 euros a projectes socials. L'entitat financera ha col·laborat amb una seixantena d'entitats socials i ONGs de Terrassa i la seva àrea d'influència. A tall d'exemple, per exemple, Creu Roja va rebre 46.000 euros. Durant el 2013, l'obra social La Caixa ha destinat més de 475.000 euros a finançar 60 projectes de diverses entitats que treballen amb col·lectius vulnerables i en risc d'exclusió social a Terrassa, Matadepera, Viladecavalls i Vacarisses. L'entitat duplica l'aportació, 200.000 euros, al 2012. La immensa majoria d'aquests projectes estan vinculats, sobretot, amb facilitar l'ocupació dels col·lectius més vulnerables i en risc d'exclusió social, amb entitats que treballen en el foment de la integració de persones amb discapacitat i dependència. A més, també hem col·laborat amb algunes entitats amb tot el tema de la lluita contra la pobresa infantil. Com a exemples, Creu Roja de Terrassa va rebre uns 46.000 euros per a dos projectes d'inserció sociolaboral. El restaurant del Temps La Trobada, 33.000 euros, i AID, 24.000 més. El tinent d'alcalde de l'àrea d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, ha demanat a l'entitat que continuï ajudant la ciutat i, si pot ser, augmenti la inversió, tenint en compte que el pressupost de l'obra social per al 2014 és de 500 milions d'euros per a tot l'estat espanyol. I el coordinador d'AIDE, Carlos Rivas, ha demanat un codi deontològic per a polítics i entitats financeres que hagués pogut evitar la incorporació de Rodrigo Rato, expresident de Bankia i exministre, al Consell de Servi Hàbitat, l'immobiliària escrita a la Caixa. Com a mínim mantenir-ho, però si pot... Obrim el bloc dedicat a la informació esportiva. Bé, en tot cas, la primera informació que donarem té més a veure amb la crònica social o la crònica del cor, perquè l'exentrenador del Futbol Club Barcelona i actual tècnic del Bayern de Múnich, Pep Guardiola, s'ha casat aquest matí de dijous a l'Ajuntament de Matadepera, en la més estricta intimitat. Des de feia temps, la cerimònia civil s'estava gestionant a través del Consolat d'Alemanya a Barcelona i el fet de celebrar-se a Matadepera ha vingut donat per la coneixença personal del jutge de pau de Matadepera, Francesc Duc. Pep Guardiola i la seva dona, Cristina Serra, han arribat a l'Ajuntament poc abans de 9:45, acompanyats dels seus pares i dels seus tres fills. Reunits a la sala de plens, la cerimònia ha estat oficiada pel mateix jutge de pau i ha durat una hora, mitja hora. A l'acabar, Canal Terrassa Vallès ha pogut obtenir en exclusiva unes imatges en el moment en què la parella sortia pel darrere de l'Ajuntament de Matadepera per tal d'evitar sortir per l'entrada. I quatre dies després de l'eliminació del Terrassa Futbol Club del play-off d'ascens, l'equip agrenc ja té nou entrenador. David Pirri ha estat presentat oficialment aquest matí. Tot i la seva poca experiència a les banquetes, Pirri aterra a Terrassa molt il·lusionat en el nou projecte. David Pirri ja és oficialment entrenador del Terrassa Futbol Club. Aquest dijous al matí s'ha fet la presentació del nou inquilí de la banqueta garenca per a la propera temporada. El tècnic de Badia ha estat acompanyat pel president del club, Jesús Fernández, i pel secretari tècnic, Sergio Montero. Tot i tenir poca experiència a les banquetes, David Pirri arriba amb molta il·lusió i avalat per la seva trajectòria com a futbolista professional i pel coneixement que té del futbol base. Empieza una nueva etapa para mí. Y muy, muy contento, muy ilusionado y sé las exigencias de este club, de esta ciudad, de esta afición, de este campo. Y bueno, pero yo en esa exigencia no concibo y no entiendo el fútbol sin exigencia y más la que he tenido yo como jugador profesional. El nou entrenador del Terrassa se l'associa amb un futbol combinatiu i ofensiu. De fet, en la seva carta de presentació, ha assenyalat que el seu equip ha de tenir la possessió de la pilota, però que buscarà també la verticalitat en atac i la solvència en defensa. Sobre objectius, David Pirri no ha volgut parlar ni d'ascens ni de play-off. En función también de los resultados, es lo que marca un entrenador. Mi objetivo, uno siempre es esclavo de sus palabras luego, y si yo hablo aquí yo de play-off y luego no me meto en el play-off, pues entonces voy a recibir hostias por todos lados, evidentemente. Yo vengo a trabajar e intentar estar entre los mejores. Si trabajo y yo convenzco a mis jugadores
y tenemos un buen grupo de trabajo, tanto fuera del campo como dentro del campo. Evidentemente estaremos cerca de los mejores. El seu staff tècnic l'acompanyarà en Pepe Sendra com a segon i Xavi Pérez com a preparador físic, amb qui ja va treballar en la seva etapa al Centre d'Esport Sabadell. Comença ara una ronda de contactes amb l'actual plantilla per veure la seva predisposició. David Pirri ha avançat que compta amb el 90%, però que és conscient que hi ha jugadors que tenen ofertes de superior categoria. És el cas ara mateix del porter Ortega i del davanter Gallar. Uns arriben i altres marxen. Aquest dimecres al vespre, Miqui Carrillo s'acomiadava de la plantilla i dels treballadors del club en l'últim dia com a entrenador del Terrassa Futbol Club. Es va suspendre l'entrenament i tot es va limitar a una xerrada que el tècnic barceloní va mantenir amb els seus jugadors, exjugadors ja, al vestuari. Cap mitjà de comunicació gràfic hi va poder prendre imatges, però Carrillo sí va permetre l'accés dels periodistes minuts abans de la reunió. El fins ara entrenador del Terrassa tampoc va voler fer declaracions. De fet, va utilitzar el seu compte de Twitter per agrair a jugadors, cos tècnic, afició i premsa aquests dos anys al club. Va ser, doncs, sens dubte, moments de fer bromes i on es van poder veure els jugadors molt més distesos del que sol ser habitual. Tots ells comencen ara les seves vacances futbolístiques a l'espera de saber si continuaran o no a la plantilla. Parlem ara de l'esport de la cistella de bàsquet. L'equip infantil de la JET s'ha classificat per al Campionat d'Espanya de bàsquet. Ho ha aconseguit gràcies al tercer lloc en la final four, en la Final Four del Campionat de Catalunya disputada el passat cap de setmana a la Selva del Camp. La seu del Nacional serà a Pontevedra a meitats del mes de juny. La ciutat gallega de Pontevedra acollirà del 15 al 21 de juny la fase final del Campionat d'Espanya infantil de bàsquet en categoria femenina. Un dels equips que hi prendran part en aquesta competició és la Joventut Esportiva Terrassa, gràcies al tercer lloc aconseguit en la Final Four del Campionat de Catalunya, disputat el passat cap de setmana a la Selva del Camp. L'equip de Jordi Just Tribó va perdre la semifinal contra el Sant Adrià per 46 a 41, però en la final de consolació es va imposar el Cornellà per 53 a 51 en uns disputats últims minuts. Les agarenques es van penjar així la medalla de bronze i van aconseguir la classificació pel Campionat d'Espanya. La valoració és positiva no només pel resultat d'avui, que evidentment estem molt contents, sinó també per la trajectòria que portem. Amb moltes dificultats, jugadores que es lesionen l'última setmana, jugadores que venen a donar un cop de mà que no han estat durant tota la temporada, i evidentment classificar-te per un Campionat d'Espanya pues, és una alegria molt gran. Evidentment el grup s'ho mereix, ha treballat molt durant la temporada, són jugadores amb molta ambició i estic més que res molt content per elles. Tot un premi per un equip que ha realitzat una excel·lent temporada i per un club que aposta pel bàsquet femení i formatiu. El Teatre Principal acollia aquest dimecres la primera representació de la cantata Bruixes. Aquesta cantata, organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament, és el fruit del treball de 17 escoles de la ciutat al llarg de tot el curs, coordinat pels especialistes de música dels centres. De la part instrumental s'encarreguen 7 alumnes del Conservatori de Terrassa, mentre que la direcció musical va a càrrec de la directora del Conservatori, Rosa Rivera. Els personatges que suposen el fil conductor de la cantata estan interpretats per la secció de teatre dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. El públic convidat han estat les mateixes famílies dels alumnes participants. Les representacions continuen avui i demà divendres. Amb aquesta cantata acabem aquí l'informatiu. Poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa Vallès, també per la ràdio municipal i per internet a terrassavigital.cat. Bona tarda.